projecte va començar a 2020 amb una residència a IMA, de la Maria Antònia Oliver, Maria de la Salut, on van començar a fer tallers amb altra gent i van començar a recopilar molta informació de lo que estàvem parlant ara, d'aquesta efervescència de ganes de moure-se, del sentiment de plaer de ballar. I després l'Ajuntament de Palma també ens va donar una residència conjuntament amb el teatre principal, que també ens va donar una altra quantitat de doblers per poder seguir investigant amb el tema, i vàrem fer una petita mostra pel Palma amb la dansa, que va ser Guateque, que va tenir molt bona acollida del públic i per nosaltres va ser com una primera presa de contacte amb si anàvem bé. I ara vàrem estar de residència també en el Fabra i Coats a Barcelona, perquè som companyia resident del SAT, el Teatre SAT, i això ens dona com uns vincles amb Fabra i Coats. I aquesta residència, que ja és com acabar d'empaquetar tot. Sí, aquesta residència com es serveix com a residència tècnica, o sigui, residència artística i residència tècnica, és com també per acabar-ho de tancar. Després en tenim una altra, però ja és més de principi de setembre, meitat de setembre, a l'Estruc de Sabadell, i entre aquesta que tenim en el Teatre del Mar i entre l'Estruc de Sabadell, la idea és acabar un pot la peça i ja tenir-la per dir, anem a estrenar-la. Ara sí que està. I també crec que en realitat ho veiem bastant proper i crec que ja és el que toca, perquè jo crec que està molt interessant que fos llarg el procés, que hi hagués el confinament per mig, però ens va donar temps i moment per pensar-hi, per fer tallers. També vam estar a Portugal fent un taller amb adolescents, que també va donar una visió de la dansa i tot, i crec que ha estat superenriquidor, però que ara ja és el moment de dir, vale, anem a ensenyar-vos tot aquest món que m'està creant i tot. O sigui, el projecte surt abans de la pandèmia, com una necessitat nostra de dir tenim moltes ganes de ballar, fa molt de temps que no ballam només per simple fet de ballar, però clar, el dossier va començar abans de la pandèmia. Quan va esclatar la pandèmia va ser com uau, hi ha una necessitat molt forta de moure-se, de desinhibir-se, de trobar-se espais també. O sigui, primer de dins que nostre, quan estaven tancats, era com superimportant ballar, fer exercici i tot això, però després, ara, amb la postpandèmia, on la realitat que estan visquent, també hi ha una necessitat de trobar-se en el carrer, de les festes de barri, d'un concert, com que la gent té ganes d'anar-se'n de festa. Evidentment, encara no podem, però això també és una necessitat de ballar i de desinhibir-se i d'alliberar-se amb el moviment i amb la música. I a partir d'aquí, clar, el nostre projecte va agafar com més pes i més coherència de lo que volíem xerrar. Sí, jo crec que el confinament va evidenciar una cosa o va forçar una cosa que era estar en tu mateix, perquè com no te quedava més remei, la gent va connectar més amb el seu cos, iogues, pilates, moviment i qualsevol cosa, que això va ser molt guai, però a la vegada va haver la necessitat de compartir-ho amb altra gent, i justament això va fer que nosaltres evidenciéssim una cosa que ja creiem que era evident, que estan poc connectats amb el nostre cos en general, i que el fet del moviment i de ballar és una altra connexió amb el cos, que és més instintiva, que igual és més animal, que és menys meditada i que ens fa ganes com a reflexionar sobre el moviment, no des de nosaltres ballarines, sinó des de qualsevol persona com balla a casa seva, una discoteca, amb els amics, amb la parella. Dissociar-les i a la vegada dir no és tan diferent. O sigui, sí que ho és, perquè nosaltres ja estem supercontagiades de tota la nostra formació, perquè hem fet clàssic, hem fet contemporani, o sigui, superacadèmica, la nostra formació és molt acadèmica, però sempre hem estat molt connectades amb el moviment de sortir de festa, estar ballant perquè sí i tot, i al final dèiem, jolín, hi ha una diferència que està, la gent la vol clarificar superclara, tipus, això és moviment per fer un escenari, això és moviment per fer una discoteca i això és moviment per fer quan estàs a casa teva tot sol. I ojalà, o sigui, sense llevar la formació i tot, però ojalà no fos tan diferent, en realitat és moviment, és dansa. Sí, és com, el que ens interessa és trobar el punt intermig de la gent que balla per simple plaer i nosaltres que duim tot aquest recorregut acadèmic i trobar com les casualitats o les coincidències del plaer de ballar, i com és quasi el mateix però venguem de dos costats diferents.